Avui vos explicaré el que ha entrat la regidoria, la Junta de Govern i el que s'ha aprovat. El primer de tot és el pla estratègic de subvencions de cara a l'any des del 2016 al 2019. Vale, gràcies. Aquest pla estratègic és un document programàtic que estableix les previsions de les despeses a realitzar per l'àrea dins l'àmbit de subvencions durant el temps que es determina. En aquest cas ja us he dit que és del 16 al 19. Bueno, és un instrument de planificació de les polítiques públiques d'interès social de la Regidoria de Benestar i Drets Socials i contempla els objectius i els efectes que volem aconseguir amb la seva aplicació. Llavors, això és a nivell general i concretament aquest nou pla introdueix canvis i diferències amb l'anterior que corresponen a les prioritats d'aquest equip de govern i a les finalitats de l'àrea. I també perquè hem procurat atendre les demandes que ens han fet les entitats del tercer sector, que és un compromís tant de l'àrea com del govern. Així, les quatre coses principals que vull assenyalar són: una, que es fa per 4 anys i no per 3, que és el temps que recollia el pla anterior, perquè entenem que d'aquesta manera es dona a conèixer, es dona una estabilitat de les polítiques que vol dur a terme la nostra àrea. Dos, es fa una reestructuració de les línies prioritàries i s'estableixen 3 línies o 3 eixos estratègics. Un, la cobertura de necessitats bàsiques. Dos, la prevenció, detecció i intervenció en la situació de risc i d'exclusió social. I tres, la promoció de les capacitats per l'autonomia personal. Aquests eixos cobreixen tots els tipus de projectes inclosos en el pla estratègic anterior. Però ho hem fet d'aquesta manera perquè ens pensem que així podem potenciar la prioritat de l'àrea, una de les prioritats de l'àrea, que és el treball comunitari i territorial, i enfortir els projectes preventius. En aquest pla no inclou el projecte dirigit a les persones que exerceixen la prostitució, ja que actualment aquesta competència no és de l'àrea de benestar i drets socials, sinó de l'àrea d'igualtat i drets civils. I finalment, en el pla anterior tenia la possibilitat de concedir subvencions mitjançant subvenció directa, és a dir, per conveni, només en l'eix primer referent a la cobertura de necessitats bàsiques per alimentació. En aquest pla s'inclou no només aquest que es manté, sinó també a altres punts de l'eix 2. I això ho té en comú, que tant aquests punts com tots els altres que es porten a subvenció poden entrar també per concurrència pública. Jo crec que, bueno, que això és el fonamental, i després seguir garantint els principis de publicitat, transparència, concurrència, objectivitat, igualtat i no discriminació en l'assignació de la utilització dels recursos públics i sobretot l'eficàcia en l'assoliment dels objectius fixats. L'altre és el programa ALTER. D'aquest programa ALTER el que hem fet és donar-li continuïtat, perquè hem valorat que és un bon programa, és un programa d'àmbit autonòmic, que és un programa d'integració social i educativa per joves, està impulsat per la Direcció General de Menors i Famílies de la Conselleria de Serveis Socials i Cooperació, en col·laboració amb la Conselleria d'Educació i Universitat, i l'ofereix als diferents ajuntaments. I Palma, des de l'any 2006, i signa un conveni. I d'aquesta manera duem a terme a la ciutat aquest programa. Aquest programa té com a 3 unitats, una específica, que el que fa és que els joves, perquè això no ho he dit i és molt important, aquest programa va dirigit a joves de 14 a 16 anys que estan en una situació de risc social i d'abandonament escolar. Llavors és una oportunitat per el seu objectiu és reenganxar amb el sistema educatiu o bé
que puguin tenir una formació suficient per entrar en el món laboral si no s'aconsegueix que es tornin a enganxar en el món educatiu. I bueno, el programa té com a tres àrees: la de formació específica, que és la que es fa en els tallers, que els diferents empreses les facilita la Direcció General d'Infància i Família, i aquestes empreses hi destinen una persona que els hi fa com a de tutor i que els ensenya les habilitats necessàries que necessiten per dur a terme aquella feina. I després l'altra àrea és la de formació bàsica, que aquesta es du a terme dins l'escola, i finalment també les àrees transversals, que també és a l'escola, i són 3 dies a l'empresa i 2 dies a les escoles. Llavors, el que fa el programa en si, hi ha uns educadors que la seva funció és tutelar en aquests infants, fent acompanyaments tant a l'escola com a l'empresa, com amb els serveis socials que aquests nens s'hi està treballant, una mica fa aquesta relació i vetlla perquè els objectius es puguin anar assolint. La tercera cosa que hem aprovat avui és el servei d'acollida municipals per famílies. Bueno, ja sabeu que la finalitat d'aquest servei és donar acollida i realitzar accions dirigides a la integració i promoció sociolaboral de les persones que viuen a Palma i que necessiten un acolliment temporal que supleixi la seva llar per situacions tant de risc d'exclusió social com per emergència social. Evidentment, aquest servei durarà tot l'any, com ja ho està fent ara mateix, i funciona per projectes, que ara mateix també per programes que actualment ja hi funciona. Quina és la diferència en aquest sentit? Pues que s'inclouen s'inclou el servei de menjador, s'inclou el suport a les instal·lacions i manteniment i s'inclou la neteja de les instal·lacions. És a dir, el que fem és contemplar el projecte, saps, d'una manera global i que s'autoabasteixi per ella mateixa. Abans, com sabeu, aquest servei d'acollida, el ple que ara tenim en vigor, era el servei d'acollida municipal, i incloïa famílies, incloïa adults i incloïa violència de gènere, les dones maltractades per violència de gènere i els seus infants. Nosaltres el que pretenem és que cada contractació vagi per separat, donant aquesta visió més global de cada un dels programes. Aquest que encetem avui seria el de famílies de llarga estada. El temps previst que poden estar allà és de 4 a 12 mesos, amb això no hi ha hagut variació tampoc. El que passa que s'aniran introduint, aniran arribant nous serveis que aniran completant aquesta oferta que ara avui tenim per a famílies. Llavors, en aquest sentit, una de les millores que entenem que s'han introduït és que hi ha la figura del psicòleg, que no hi era, i després també és important assenyalar que tindrà un coordinador, el coordinador del servei. Abans hi havia un únic coordinador que estava compartit amb els 3 serveis municipals. Ara serà un aquí. I la funció, el perfil d'aquesta persona és una persona llicenciada i la seva tasca és sobretot coordinar-se amb l'Ajuntament, amb els serveis nostres de l'Ajuntament, i anar veient això com es van produint les diferents qüestions que des de l'Ajuntament s'han de controlar i inspeccionar. Després, bueno, com ja us he dit, tindrà també un auxiliar per al servei, que abans n'hi havia 2, compartit amb tots 3, i s'inclou el personal de manteniment amb un mínim de 20 hores i el servei de neteja amb un mínim de 40.
Llavors, crec que aquestes a nivell de personal són les principals millores. Quantes places s'ofereixen? Les mateixes que ja hi havia. L'edifici, ens estem referint a l'edifici de Flassaders, aquest que hi ha aquí, i 45 places.